El Pantà de Borén és un embassament que pertany al riu Noguera Pallaresa, creat per una presa situada al sud de la població de Borén, dins el terme municipal de l'Alt Àneu, a la comarca del Pallars Sobirà. Està situat al marge esquerre de la Noguera Pallaresa i afermat a tocar del petit llac i reclosa de Borén. És un embassament construït amb finalitats hidroelèctriques que genera una zona estanyada de més d'11,2 hectàrees. Té una capacitat total d'embassament de 0,86 hectòmetres cúbics i 0,86 hectòmetres cúbics de capacitat útil. Vora la presa neix una galeria soterrada que porta l'aigua fins al salt d'Esterri, que alimenta la central d'Esterri d'Àneu. Està situat en un tram de la vall d'Àneu força tancat i la vegetació pròpia de la zona humida es localitza únicament a la cua i en algun sector del marge dret. Aquest factor, juntament amb les fortes oscil·lacions del nivell de l'aigua, condiciona l'interès de l'espai com a zona humida. De fet, es limita únicament a la presència dels petits claps de salzedes i pollancredes a la cua i marges de menor pendent. Entre la fauna destaca la presència de la llúdriga. Aquesta zona humida pertany al Parc Natural de l'Alt Pirineu i està protegida també com a espai del Pla d'Espais d'Interès Natural de l'Alt Pirineu i com a espai de la xarxa Natura 2000. Borén és un poble del terme municipal d'Alt Àneu, a la comarca del Pallars Sobirà. Pertanyia a l'antic terme de Sorpe. Està situat a l'esquerra de la Noguera Pallaresa, a 1.101,7 metres d'altitud. És just a la cua del Pantà de Borén, al sud-est del poble d'Àrreu i al nord i de sota del poble de Sorpe, l'antic cap de municipi, que queda a l'airat respecte de la vall de la Noguera Pallaresa. És al peu del contrafort sud-oest del Tossal de la Llosa. L'esment més antic conservat de Borén és de l'any 908, en un document en què l'abat Godemí de Gerri intercanvia diversos béns amb el comte Ramon I de Tolosa, entre els quals figura una propietat de Borahene. Borén fou un municipi independent fins al 1846, moment en què, juntament amb Issabarre, passà a formar part del municipi de Sorpe. Al costat de l'església hi passa el riu Noguera Pallaresa. Per travessar aquest hi ha el pont de Borén. Entre el seu patrimoni cal destacar el pont romànic i l'església de Sant Martí. D'època romànica conserva la seva portalada amb arquivoltes decorades i dues piques de pedra, una de les quals presenta un lleó en relleu. Sant Martí de Borén és una església romànica, en el terme municipal d'Alt Àneu. Pertanyia a l'antic terme de Sorpe. L'església està situada en el lloc més alt del poble, a l'extrem nord-occidental del nucli de població. Damunt la portalada hi ha una fornícula amb la imatge de Sant Martí, donant la seva manta a un pobre. La porta posseeix arquivoltes i àbacs en una decoració geomètrica corresponent al segle XII. És pràcticament l'única resta del primitiu edifici romànic. El temple actual, gran, és producte d'una reconstrucció del segle XVIII, que l'engrandí notablement,
S'hi conserven, però, elements de l'església romànica. A l'interior conserva una pica baptismal romànica, decorada geomètricament, una pica beneitera amb rostres primitius, esculpits i una pica d'oli. El campanar és una torre de base quadrada, de 8 cares al cos superior i coberta piramidal, ja pertanyent a la construcció barroca. Thank you.